La qüestió de les construccions inacusatives hi té una mica de relació perquè són, ara en parlarem, no sé com aneu d'inacusatives, si és la cosa més familiar del món o no sabeu ben bé de què us parlo o què. Sona o no sona? Poc. El tipus quart de Fabra sona? Sí? Tampoc? Bé. Ho explicarem tan bé i al mateix temps tan ràpid com puguem. Són unes construccions que aparentment no segueixen l'ordre subjecte-verb-complement que vam veure l'altre dia i per això les expliquem immediatament després del tema de l'ordre. Ja veieu que és el capítol 21, no estem seguint l'ordre dels capítols de la sintaxi i de la gramàtica, sinó un ordre que a mi em sembla lògic o que funciona bé. Fabra va establir a la gramàtica pòstuma, Fabra 56, que el català tenia quatre tipus d'oració. Els tres primers ens resulten totalment familiars, són els que ens havien explicat a l'escola i els que surten sempre als llibres de text. Oracions predicatives, transitives o intransitives, amb subjecte, verb i complement o no complement, etc. Les copulatives, les impersonals, sense subjecte, bàsicament verbs meteorològics i algun altre, tractar-se de, per exemple, és un verb que no porta subjecte. I la novetat, i això l'any 56 era molt nou en la lingüística occidental, no només en la lingüística catalana, el quart és el que això, hem anomenat tipus quart de Fabra, i del tipus 1, del tipus 2 i del tipus 3 no en parlem mai, perquè ja eren cosa coneguda, però en canvi el tipus quart de Fabra era novetat. Fabra, no, amb l'estil que el caracteritzava, no va descriure a fons cap dels tipus i tampoc el tipus quart, però va posar dos exemples. Ha arribat un parent meu, i hi ha una esquerda a la paret. Aquests exemples permeten veure algunes de les característiques del tipus quart. Primer, que afecta diferents tipus de verbs, de seguida ho veurem, i després que l'element, el sintagma nominal que hi ha darrere del verb, no és un subjecte prototípic com tots els altres que coneixem. El subjecte ja sabeu que es defineix com l'element de l'oració que concorda en nombre i persona amb el verb, és la prova formal que ens permet reconèixer un subjecte, l'única prova segura, qualsevol altre aspecte de semàntic, de si fer accions o no fer accions, tot falla, no? Perquè no tots els verbs són d'acció, etc. Vull dir que I llavors, aquí veuríem que ha arribat un parent meu, han arribat dos parents meus, sembla que aquest un parent meu és el subjecte, perquè efectivament, si canviem el nombre, concorda. Però després resulta que si diem ha arribat un parent meu, podem dir n'ha arribat un. I aquí la cosa comença a trontollar, perquè els subjectes prototípics no pronominalitzen quan són indefinits per mitjà del pronom en. Per aquesta banda, podria semblar que un parent meu és un complement directe, una mica peculiar, que a més de ser complement directe, concorda amb el verb. Però si llavors fem ha arribat la Júlia, no podem dir l'ha arribat. Veieu? Això, que és estranyet, des del punt de vista dels subjectes i els complements directes, això són les construccions inacusatives. Les construccions on passa exactament això que estem dient. Hi ha llengües inacusatives, que se'n diu llengües ergatives. El basc, per exemple, és una llengua que bona part de les seves estructures sintàctiques funcionen d'aquesta manera. Tenen uns complements directes que formalment són com els complements directes de les transitives són com els subjectes de les intransitives, i això és una cosa, és igual, I que ja és una característica que la trobem com una estructura més de moltes llengües i com una estructura fonamental d'algunes llengües. I això, doncs, fins al segle XX no sabíem que hi era. La gramàtica llatina té verbs que no sé si eren les... no ho recordo. No sé prou llatí, no recordo prou el llatí, però hi havia estructures, diguem, paral·leles o afins a aquestes.
La segona oració ja ens permet veure que aquí passa alguna cosa. Tenim un dels verbs estrella, quan parlem de qüestions normatives controvertides, el verb haver-hi. Fabra, sense caracteritzar tot això que us estic dient jo, només t'ho deixo apuntat i llavors tu ho veus, sí que arriba a dir una cosa que és que considera l'any 56 a la gramàtica pòstuma, de fet la va escriure als anys 40, va morir l'any 48, que la normativa de la llengua catalana algun dia, diu, haurà d'acceptar les formes concordades del verb haver-hi de la mateixa manera, al costat, diu, de les variants no concordades. Amb això què diu? Fixeu-vos que amb el verb arribar hi ha algú, l'Alba no hi és, no ha arribat l'Alba? No. Ara entrarà. Qui més tenim nord-occidental per aquí? No? Ningú més? Era la representant. Tret del català nord-occidental i d'alguna zona de més avall del valencià, la resta de varietats del català aquí diríem han arribat dos parents meus. El que fan en nord-occidental és dir ha arribat dos parents meus, no fer la concordança. I per tant tampoc fan la concordança al verb haver-hi. La gran majoria d'estructures inacusatives, en la majoria de varietats, fan la concordança entre el verb i el sintagma nominal. Llavors, el que va veure Fabra és que no quadrava que això passés aquí i no pogués passar també aquí. Sí? Molt bé. Dit això, aquestes estructures, després de Fabra, les va estudiar Joan Solà, que, per fortuna nostra, era parlant de català nord-occidental. Si ho hagués estudiat un expert en sintaxi, barceloní, gironí o menorquí, no hauria vist el que va veure ell. Ell que va veure, és això que us dic, que en aquestes estructures, en el tipus quart de Fabra, tota la varietat nord-occidental funciona en bloc, o ha funcionat tradicionalment en bloc. Les generacions més joves ja sabeu que sempre comencen a passar coses i aquí l'escola i la televisió van fent entrar la concordança també en nord-occidental. Però la gent de la meva generació, almenys de les zones més o menys rurals, tu els escoltes i fan sempre la versió no concordada, de totes les estructures. Llavors Fabra va veure això, Joan Solà ho va veure i va dir no és coherent que si l'estàndard, sense haver-ho dit explícitament, en els verbs com arribar prefereix la concordança, perquè la no concordança només la fem els nord-occidentals, no és raonable que no siguem coherents amb el verb haver. Joan Solà s'ho va mirar una mica més i va veure que la normativa anterior, Fabra 18, la gramàtica normativa anterior, no diu res sobre la concordança d'haver-hi, per tant, estrictament, fins ara no sé si en tenim o no, ja ho veurem, però fins fa mig any no teníem normativa estricta sobre el verb haver-hi, el que teníem era, diguem, una mena de consens aclaparador a prohibir la concordança perquè els llibres de text l'havien prohibit sempre, els gramàtics post-fabrians hi havien insistit molt, etc. I Joan Solà es va remenar una mica que el motiu d'aquesta prohibició venia justament de les gramàtiques castellanes, que dius, home, ja té nassos la cosa. Resulta que, com que en castellà es prohibeix, perquè col·loquialment en el singular no, hay coches, però habrán coches, és el mateix fenomen, com us deia, és un fenomen molt compartit per altres llengües. En castellà es prohibeix la concordança i en català també es va començar a prohibir la concordança. La llei de Murphy és implacable, el que podria ser el que des d'una anàlisi més o menys jo crec que objectiva no és un fenomen greu, no és cap falta o hauria algun dia de deixar de ser falta, és el que més acabem aplicant, ensenyant, dedicant-hi esforços i energies. I efectivament, tots a classe ens han ensenyat i heu continuat ensenyant que la concordança d'haver-hi està malament. Això és la introducció. Llavors la pregunta és, molt bé, i un cop sabem tot això, com ho resol la gramàtica normativa nova? Això és el que volem saber. Com us deia, aquest és un apartat del capítol 21, del capítol dedicat als predicats verbals, els que no són predicats nominals. Comencen definint els verbs parlen, el títol és les construccions inacusatives. Jo crec que el títol està bé. Hi ha uns verbs que sempre funcionen en estructura inacusativa, però a vegades hi ha verbs que no. Ha arribat un parent meu, podríem dir, la Maria hi ha arribat. I aquí
podem decidir que és una estructura inacusativa amb tematització a l'esquerra o podem considerar directament que és una estructura predicativa i que el verb arribar a vegades el trobem a les oracions predicatives i a vegades el trobem aquí. I per tant que això és una construcció que hi ha verbs que l'accepten i s'hi posen bé i altres verbs que no, que no l'accepten i per tant no els trobem mai en una estructura inacusativa. Bé, per tant, el concepte de construcció inacusativa està bé. Després es defineixen els verbs inacusatius, que són els verbs que, en principi, ja veureu que ara veurem els tipus, sempre o quasi sempre els trobem en el tipus quart, en el tipus, en la construcció inacusativa. Els defineixen com a verbs d'aparença transitiva. Ha arribat un parent meu, sembla, podria semblar que un parent meu és un complement directe, verbs d'aparença transitiva, que tenen un subjecte gramatical. La gramàtica, jo no sé si encertadament, o suposo que per simplificar, opta per dir que això és un subjecte, que semànticament s'interpreta com un complement. És una manera una mica d'explicar això que jo us he dit, que per la concordança sembla un subjecte, pel pronomen sembla un complement directe, per la resta de pronoms, quan el sintagma nominal és definit, ja no sembla un complement directe. La manera com ho explica la gramàtica és així. Nosaltres a classe expliquem normalment que aquest sintagma nominal té un comportament mixt entre el subjecte i el complement directe. A mi em sembla potser una mica més clar. I posant l'exemple aquest dels pronoms i de la concordança, penso que es veu bastant clarament. La definició de la gramàtica és aquesta que teniu. I llavors ens diuen quins tipus de verbs són inacusatius. Verbs, i llavors hi ha unes classes semàntiques. Verbs de canvi d'estat, néixer, morir, caure, aparèixer, desaparèixer. Ha nascut un pollet, han nascut dos pollets, n'han nascut dos. Ha nascut dos pollets en nord-occidental. Verbs que expressen existència pura. Existeixen coses. Fixeu-vos que l'estructura, ara després també sortirà, tenim això d'aquí. Tenim un verb i al darrere un sintagma nominal, sempre. Existir, fixeu-vos que el tenim molt apropet del verb haver-hi. Però a la gramàtica no surt el verb haver-hi al costat del verb existir. Després això ho anirem com comentant una mica més. Perquè em sembla a mi que això és així i em sembla que la cosa va bastant per aquí. Verbs que expressen que un fet té lloc, esdevenir-se, ocórrer, passar. Ha passat un accident, n'ha passat un. Verbs que expressen mancança o sobra. Faltar, mancar, sobrar, quedar, restar. Fixeu-vos que aquests semànticament són molt afins amb el verb haver-hi. Faltar és no haver-n'hi prou, sobrar és haver-n'hi més del compte. Verbs d'existència, d'obligació o necessitat, caldre o caler, tocar, tocar en el sentit d'avui toca fer tal cosa, urgir, bastar, convenir, convenen més cadires, en convenen més, si no, no hi cabrem, etc. Fan falta més cadires, en fan falta més, en nord-occidental dirien fa falta més cadires, cal més cadires. Encara que als orientals ens sorprèn aquesta estructura, és l'estructura pròpia del català nord-occidental. I llavors, número 6, tipus número 6, diu també els verbs de moviment direccional o canvi de lloc, arribant és un, el que tenim a la pissarra, es comporten en determinats contextos com a inacusatius, que és això que us deia. Ha arribat un parent meu, seria una estructura en què el verb arribar apareix en un context inacusatiu. I si diem la Júlia ja ha arribat, la gramàtica diria que aquí no és un context en què el verb arribar no es comporta com un verb inacusatiu. Seria tipus 1, seria una oració predicativa. Sí? Exemples, anar, venir, entrar, així, sortir, arribar, baixar, pujar, tornar, passar. En diuen moviment direccional. Fins ara normalment en dèiem verbs de moviment. Està bé dir-ne moviment direccional, no sé, ballar també et mous, però no és un moviment direccional. Llavors, la idea aquesta de la fletxa, no? Anar, tornar, pujar, baixar, etc. Aquest és el tipus semàntic de verbs. Molt bé, quines característiques tenen aquests verbs? No expressen una acció, almenys, la gramàtica ho diu així, o almenys no expressen una acció forta,
Arribar no és tant una acció com un determinat tipus de moviment cap a un lloc que percebem com a final. Per tant, no són verbs d'acció o d'acció tan forta com ho podrien ser molts dels verbs predicatius. L'estructura bàsica, verb, sintagma, nominal, ho hem anat veient, que és el que correspon al tipus quart de Fabra. La tendència del sintagma nominal a la posició postverbal, també ja ho hem vist. No és un complement directe, però és pronominalitzable per en i no per els les, quan és definit. Pot concordar amb el verb segons el dialecte i el tipus de construcció. Hem dit, en nord-occidental, totes aquestes estructures funcionen sense concordança entre verb i sintagma nominal. En català central i valencià, totes aquestes estructures funcionen amb concordança. A les Illes Balears totes funcionen amb concordança, menys precisament el verb haver-hi, que de moment encara no ens ha aparegut, encara no el tenim a la llista d'aquí. Sí. Podries posar un exemple amb el anar? Aviam, sí. Han anat dos nois a l'escola, n'han anat dos. Que no és una estructura especial, és molt més freqüent dir els nois han anat a l'escola, Han vingut dos convidats, n'han vingut dos. És més freqüent en venir que en anar, Perquè has de tenir verb. Sí, sí. Han anat dos nois a l'escola, n'han anat dos, no sabia, hi han anat dos? N'hi han anat dos, sí, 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 n'hi han anat dos, sí, sí, sí. O han anat dos a l'escola, sí, sí, els hem de pronominalitzar tots. Sí, sí, n'hi han anat dos. Sí, sí, anar sempre pronominalitza, justament, Venir no, però anar sí. Sí, amb venir i amb els altres han sortit dos trens, n'han sortit dos, han baixat tres nens, han baixat... Anar segurament... Quan hi poses el i, la frase de l'Anna. Sí, el que passa que aquest també el podríem considerar una rematització de les que vèiem l'altre dia. L'Anna hi ha anat, hi ha anat l'Anna, no? Qui ha anat a comprar taronges? Hi ha anat l'Anna. Això es pot interpretar més com una rematització, jo trobo, de l'Anna hi ha anat. És el verb que segurament trobaríem menys. Com que són de moviment, acostumen a sortir amb un locatiu al davant, també, quan apareixen en la construcció inacusativa. A París hi han anat tres nois, n'hi han anat tres. Però de tots aquests segurament és el que menys sovint trobaríem en l'estructura inacusativa. Els altres han tornat tres estudiants, n'han tornat tres, han passat tres cotxes, n'han passat tres, els altres han arribat, ja ho hem vist, tots els altres són molt... Ens és molt més fàcil trobar una oració natural dins de la construcció inacusativa. Anar justament és el que... No és estrany que et costés, sí, sí. Aquí tenim uns quants exemples, cau en gotes, intransitiu de moviment, ja només falta l'ordinador nou, ja només falta la teva germana, han sobrat pastissets, et caldran botes de neu. Aquí la versió nord-occidental seria cau gotes, cau gotes. Sí. Jo, el meu pare era del Priorat i tota la vida hi he anat, als estius i alguna vegada fora de l'estiu. Aquest fenomen et passa totalment, o almenys a mi m'havia passat totalment desapercebut fins que el vaig estudiar, i un cop el vaig estudiar i vaig tornar-hi, allà no hi plou gaire, com ja sabeu, i un dia es va posar a ploure, per tant és un esdeveniment, i veig allò, al carrer, els veïns, cau gotes, i cau gotes, tothom deia cau gotes. Ja només falta dos ordinadors, o els ordinadors, ha sobrat pastissets, et caldrà botes de neu. Si rellegiu Solà, veureu que sobretot els textos més del final ho feia menys, però en els textos primers, jo crec que perquè tampoc era conscient de què tenia entre mans, de l'estructura aquesta, en els primers textos surt molt sovint, en els seus textos, la falta de concordança. I l'exemple 5 hi és justament per veure això que dèiem de la construcció. Fora dels sis tipus que tenim aquí, la resta de verbs, alguns d'una manera una mica forçada els podem arribar a encabir, però la resta de verbs no accepten amb gaire facilitat entrar en l'estructura inacusativa. Discuteixen homes, no ho diem. Diem, hi ha homes que discuteixen.
Ara, de tots els nens que avui teníem a classe, només n'han badallat tres. Home, badallar no és un verb inacusatiu, no és l'estructura potser més... Però podem arribar-ho a dir, només n'han badallat tres, només se n'han adormit tres. No? I seria això, eh? Seria tenir aquesta estructura. Eh? Amb verbs que no es, habitualment no serien els més freqüents. Vols dir una altra cosa? Sí, i tant. Discuteixen homes, no ho diem. No. Però discuteixen tots? Sí, el que passa és que tots ja podries considerar que és una rematització de tots discuteixen. I en canvi, homes discuteixen no pot ser perquè no tenim... Ens va sortir allò del sintema nominal escarit l'altre dia, sí, eh? O sigui, no tenim mai subjectes o no tenim subjectes prototípics al davant del verb que siguin escarits com aquest, com homes discuteixen. Per tant, no pots dir que discuteixen hom, o sigui, ni homes discuteixen ni homes ni discuteixen homes. Aquesta estructura no funciona. En el cas de discuteixen tots, pots dir que tots discuteixen, seria l'ordre no marcat i que has passat el subjecte al darrere. És clar, és que el tots i el tothom ara en diuen quantificadors universals, perquè inclouen tothom, semànticament, i no tenen res a veure amb els indefinits, des del punt de vista del comportament sintàctic. Funcionen de manera totalment diferent, justament perquè són màximament definits. Són quantificadors, però són màximament definits. Tothom és tothom i tots són tots. Llavors, en altres contextos, amb el verb haver-hi, per exemple, no podem dir hi havia tothom ni hi havia tots, hem de dir hi era tothom i hi érem tots. I en canvi hi havia algunes persones. O sigui, amb els indefinits tenim haver-hi, però amb aquests dos, amb els quantificadors universals, ja no. Sí, per això, que jo en aquest cas més aviat diria que és tots discuteixen i la rematització. Sí, fins aquí. Algun comentari més? És una estructura que si no l'has vista mai et sorprèn, perquè dius, i això com és que no se m'havia acudit mai, o com no ho havia vist, i efectivament no ho havíem vist, però no ho havíem vist ningú fins al segle XX en el món de la gramàtica, i fins a la gramàtica, en català fins a la gramàtica del 56 de Fabra, i l'estudi aprofundit el va fer Joan Solà. Jo diria, aquests, quins? Diria que sí. Diria que com a intransitius. Sí, perquè si faltar, aparèixer, els intransitius de moviment, tradicionalment n'hem dit intransitius. Sí, sí, diria que sí. Això no ho he mirat mai, però em sembla que sí. Això, a veure-hi, que encara no hi hem arribat. A veure, el tenim aquí, flota a l'aire, però encara no, encara no hi hem arribat. Llavors... Són els intransitius més purs que existeixen, perquè els intransitius normals sempre se'ls pot acabar posant un complement directe, els inacusatius no. Algun complement directe? Sí, amb els intransitius corre, el pot córrer o una cursa. Ah, bueno, alguns, alguns, sí, alguns. Per això es diuen inacusatius. No hi ha manera de posar-hi un acusatiu. Sí, sí, sí. Sí, sí, es diuen així per això. Sí, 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 sí. Bé, llavors aquí repeteixen, de fet, el que ja deien en el grup 6, en determinats contextos, alguns verbs, els verbs de moviment direccional es comporten com a inacusatius, ja ho hem vist. I després arriba, ens anem acostant al verb haver-hi, el que s'anomena construccions d'inversió locativa. Jo abans us deia, amb els verbs intransitius del moviment, molt sovint tenim un complement locatiu. Què seria una construcció d'inversió locativa? Seria aquest tipus de construcció amb un locatiu al davant, amb un adjunt oracional que funciona com a, amb valor semàntic locatiu. Fixeu-vos que aquestes oracions, diu la gramàtica, tenen un sentit pròxim a les oracions amb haver-hi. Al darrere de casa hi juguen nens petits, i aquí veiem, és una estructura
per mi molt, o sigui, nova en el sentit que mai en cap altra gramàtica havíem vist ni la denominació construcció d'inversió locativa, que jo sàpiga, ni havíem vist que en una oració com el número 9, efectivament, podíem tenir un verb intransitiu que portés el subjecte esquerit al darrere, sense cap determinant ni quantificador, sense especificador al davant, i que, per tant, no, l'ordre no marcat és aquest, al darrere de casa hi juguen nens petits. No podem dir nens petits juguen al darrere de casa, fixeu-vos-hi, perquè el sintagma nominal subjecte és esquerit. Per tant, la construcció d'inversió locativa té com a ordre no marcat també aquesta estructura, que és molt semblant a la inacusativa. I, a més, admetria la pronominalització. Al darrere de casa ni juguen de nens, ni juguen cada dia de nens. Per tant, un verb com jugar, que ja no és dels tipus que hem vist, pot entrar en l'estructura inacusativa. La 10 la comentarem després, per això la tenim entre parèntesis. El número 11 seria un altre exemple. A la sala gran hi van dormir uns 60 pelegrins, hi van cantar uns 60 pelegrins, hi van menjar uns 60 pelegrins. Ni van dormir, ni van menjar, ni van cantar uns 60. I tornem a tenir el mateix. Aquí podríem tenir un ordre no marcat, uns 60 pelegrins van dormir a la sala gran. Sempre que, fixeu-vos en quin context us imagineu que podríeu trobar aquesta oració, uns 60 pelegrins van dormir a la sala gran. Com hauríem de continuar normalment? I els altres van dormir a la sala petita. Si trobem aquesta estructura, la podem trobar amb l'ordre subjecte-verb-complement, però amb un valor distributiu. Uns van fer una cosa i els altres en van fer una altra. Si no, és molt estrany trobar l'ordre subjecte-verb-complement en aquesta mena de subjectes. Això ho explicava ja l'Enric Valldoví a la gramàtica del català contemporani, quan parlava dels sintagmes nominals esquerits i les limitacions o restriccions sintàctiques que tenen. I ens anem acostant al verb haver-hi, i l'exemple 12 és una paràfrasi de l'exemple 11. A la sala gran hi va haver uns 60 pelegrins dormint. Tenim locatiu, verb haver-hi i el sintagma nominal. Per tant, aquí ja tenim que la construcció d'inversió locativa, aquí sí que ja hi entra el verb haver-hi, segons la gramàtica. Per què la número 10 us l'he posada entre parèntesis? Jo crec que és un error. Que ens posen d'adults en aquest concurs no n'hi participaran. Un error en el sentit que la construcció no és locativa, perquè en aquest concurs és el complement de règim del verb participar. Però no és error en el sentit que l'oració és perfecta, és perfectament gramatical. Si no tematitzem a l'esquerra, podríem dir en aquest concurs no hi participaran adults. I tornaríem a tenir, com en el cas del número 9, ordre no marcat, que ha de ser aquest, no podem tenir. Adults no participaran en aquest concurs. D'adults no en participaran, llavors és tematització, és tematitzada. Per tant, el que suggereix l'exemple 10, que no encaixa en la definició d'inversió locativa, però que sí que encaixa en la definició d'inversió, encara que no sigui locativa, és que aquesta mena d'estructura va més enllà dels locatius, que amb un complement de règim, vés a saber quants, podem tenir també aquesta inversió, encara que no sigui locativa. Sí? Molt bé. Fixeu-vos que no hem dit, o jo he anat suggerint, això, que el verb haver-hi tenia a veure amb tot això que estem explicant, però que la gramàtica, no, de moment, amb el que us he anat mostrant, no en deia res explícit fins que hem arribat a les construccions d'inversió locativa, que ja diuen tenen un sentit pròxim a les oracions amb haver-hi. Com, que ara ja sí, què diu, tot el que hem explicat, des del punt de vista nostre, de les classes que fem, dels textos que corregim dels nostres alumnes, de l'assessorament que hem de fer, tot tenia sentit o té sentit que en parlem i que us hagi fet tota aquesta introducció sobre les inacusatives, sobretot per arribar al verb haver-hi. Penso que està molt bé també saber que és una construcció inacusativa. Entendrem unes oracions, etc. Però, des del punt de vista pràctic, això ens interessa sobretot per veure què passa amb el verb haver-hi.
què diuen a la gramàtica? Diuen que el verb haver-hi és un cas lexicalitzat de construcció locativa. Ara aquí no recordo si m'he equivocat jo. Deu dir cas lexicalitzat de construcció d'inversió locativa. Ha de ser d'inversió locativa, perquè si no, no... Ho hauré de comprovar, però si no, no té sentit això. Construcció d'inversió locativa, és a dir, com les que acabem de veure fa un moment. I efectivament, a la finestra hi ha, o al balcó hi ha una pilota, al balcó hi ha la Maria. El verb haver-hi apareix. No és necessari que tinguem el locatiu al davant, però sovint apareix amb un locatiu al davant i, per tant, podem dir que és... pot formar part de la construcció d'inversió locativa. Per què se'n diu cas lexicalitzat? Perquè precisament l'evolució del verb des de la llengua antiga fins ara ha gramaticalitzat el pronom i, que ve d'aquesta construcció. Al balcó i a una pilota. Llavors, al final d'aquesta construcció, el verb haver-hi, sense necessitat que tinguem el locatiu, funciona amb el verb i amb el pronom i gramaticalitzat. Per això es diu que és un cas lexicalitzat de construcció locativa. Es comporta com un inacusatiu locatiu. Dius, home, i per què no me l'has posat a la llista dels tipus? Veureu per què. Fins al punt, i ara aquí entrem en el nucli del que jo us vull dir i de com ho veig jo. Fins al punt de presentar en alguns parlars concordança amb el sintagma nominal que fa de tema. Si recordeu el que vam veure l'altre dia a la introducció, ens deien que quan una norma no tenia cap mena de restricció, es formulava d'una manera, diguem, descriptiva, i que quan una construcció no era acceptable es deia explícitament. Ho recordeu, això, no? Per tant, aquí no ens diuen que en els parlars en què presenta concordança no sigui acceptable, no? Per tant, d'aquest fragment que us he posat entre cometes i que podeu localitzar a l'epígraf 21.4e, se'n desprèn que en els parlars on es fa la concordança es pot fer, que és el que havia dit Fabra, a més, a la gramàtica pòstuma, que era acceptar tant la versió amb concordança com la versió sense concordança. Sí o no? Espera. No? O sigui, d'aquest fragment... Clar, aquest curs per mi us ha de servir perquè ens fixem en com diu la gramàtica les coses i per tant que agafem agilitat interpretativa, que jo també em vaig agafant. Si ens han dit que si no et diuen el contrari, el que et presenten és acceptable i que quan una construcció no és acceptable es diu explícitament, si ho recordeu i si no ho mireu en el material de la setmana passada, d'això es desprèn que, fins al punt de presentar en alguns parlars concordança amb el sintagma nominal que fa de tema, en aquests parlars s'accepta, sí o no? Sí. I no ens diu res de registres ni formals, ni informals, ni col·loquial. Per tant, amb lletra grossa es diu això. Recordeu que us vaig també fer fixar que, quan parlen de la lletra menuda, diuen, al final, que el que es diu en lletra menuda pot interessar sobretot als estudiosos, i que és prescindible per l'aplicació de la norma. Us en recordeu també d'això? Doncs, en lletra menuda es diu el que ve ara. En la major part dels parlars i en els registres formals, els verbs inacusatius presenten sempre concordança amb el seu argument intern. En la major part dels parlars i en els registres formals. Per tant, aquells sis tipus que hem vist al començament ens diuen que la major part dels parlars els fan amb concordança, cert, però allà no hi havia haver-hi, i que en els registres formals van amb concordança. Sí? Les vigues encara no han caigut, que aquesta seria discutible si és tipus 1 o si és tematització, el que dèiem abans, del tipus 4. La setmana passada van néixer molts pollets, en van néixer molts, plural, concordança entre van néixer i molts pollets. Ara s'obren plats, ara en sobren, concordança. En nord-occidental, en canvi, quan el sintagma nominal és indefinit, i aquí jo diria que hi ha un error, que és quan és postverbal, quan apareix darrere el verb, però poseu-ho amb un interrogant meu, però el que jo recordo del que explicava en Joan Solà era que
no era que fos determinat o indeterminat, sinó que fos postverbal, que el sintagma nominal aparegués darrere el verb. Quan el sintagma nominal és indefinit, no hi ha concordança, com no n'hi ha en francès ni en occità. Dius, home, és que en francès hi ha pronom explícit. Il vient de tren, venen trens. L'il, és una llengua que no elideix el subjecte, que sempre, com l'anglès, demana un subjecte explícit, it en anglès, il en francès. Clar, si tens l'il no pots fer concordar el verb amb el sintagma nominal que hi ha al darrere, l'has de fer concordar amb el subjecte buit explícit que la gramàtica demana. No és llengua pro-drop, si ho recordeu. I en occità no m'ho feu dir perquè no sé exactament com funciona. Diu, així tenim, falten els meus plats, però falta més plats. Aquest els meus i més, que semblava un error, ho vaig comprovar, ho posen així. Tenim, falten els meus plats, ho diríem la resta de parlars, falta més plats, ho diu el català nord-occidental. En aquest punt, el nord-occidental tracta els inacusatius semblantment a haver-hi. No et diuen el verb haver-hi és inacusatiu, que és el que havia dit Joan Solà i el que es desprenia del tipus quart de Fabra. Diu, els tracta semblantment a haver-hi. Tot això són filigranes. Continuem amb la lletra menuda. En baleàric, en nord-occidental i en septentrional, aquest verb, el verb haver-hi, no concorda amb el seu argument intern. Recordeu que vam dir l'altre dia, l'intern és aquest que no és el subjecte que va fora, el que deia ara també el Joan. En baleàric, en nord-occidental i en septentrional, tres dels cinc grans dialectes. En la resta de parlars, dius, home, la resta de parlars són tot el català central i tot el valencià. Si de tot el català central i tot el valencià em vols dir resta de parlars, fes-ho. Però aquí se't veu una mica el llautó. No has volgut dir que en català central i en valencià, que jo diria que demogràficament són els dos grans dialectes, és igual, català i valencià, en la resta de parlars, central, he dit català no, central i valencià, la concordança que es dona amb els verbs inacusatius se sol estendre al verb haver-hi. Perquè, esclar, en aquestes varietats, el verb haver-hi és inacusatiu, cosa que no hem volgut dir en cap moment. La concordança es veu afavorida quan haver-hi es combina amb un verb auxiliar, aspectual o modal. Exemples. Si haguessin ampliat el termini, potser hi hauria hagut més sol·licituds, o bé, potser hi haurien hagut més sol·licituds. Comença a haver-hi... Espera, quin és? És el primer, I comença... que teniu el pronom al davant? Sí. És que m'havia equivocat i després ho vaig corregir. I comença a haver casos preocupants i comencen a haver casos preocupants. No hi pot haver més congressistes, no hi poden haver més congressistes. Aquí jo crec que no és veritat que la concordança es vegi afavorida, és que passa més desapercebuda, que és una altra cosa. Passa més desapercebuda als correctors. I per tant, si després et mires, jo què sé, el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, dius, ai, amb aquests verbs trobem casos de concordança i en canvi amb els altres no. És clar, perquè aquí aquests han passat desapercebuts quan s'ha corregit el text. I en canvi, quan no hi havia un auxiliar o un verb modal, els correctors sistemàticament corregien la concordança si hi era, o qui escrivia ja no li posava. Tant qui escriu com qui corregeix, qui escriu si ho sap i qui corregeix si ho sap, detecta fàcilment el verb haver-hi quan va sol en plural, però no detecta tan fàcilment el verb haver-hi en plural quan forma part d'una construcció en verb modal o en perífrasi. Això és com crec jo que és, i consultant-ho amb altra gent també ho veien així. I ara aquí ja ve el punt clau de tota aquesta història. El segon punt clau, el primer és el que us he dit de la lletra grossa. La manca de concordança és l'ús consolidat en els registres formals. Això t'ho diuen, no et diuen és preferible, és habitual, que ho hem vist i ho veurem en altres construccions. No et diuen és habitual, és preferible. Diuen és l'ús consolidat en registres formals i t'ho diuen amb lletra menuda, que teòricament és prescindible per l'aplicació de la norma. Jo d'això en dedueixo que com que en lletra grossa no t'han dit que la concordança no sigui acceptable,
i allà hi ha el nucli de la norma, la concordança està acceptada. I jo crec que sí. Però, és clar, qui no vulgui acceptar la concordança et dirà que, com que amb lletra petita diuen que la manca de concordança és l'ús consolidat en els registres formals, aquí t'estan dient... I que allò que diuen al principi que és prescindible no facis gaire cas, perquè en altres bandes... Jo ja ho he dit, o sigui, això fa, el primer curs que vaig fer de vostre no ho havia dit, però entremig m'he trobat la Gemma Rigau, m'he trobat l'Isidor Marí, m'he trobat en actes, no? M'he trobat l'Oriol Camps, i mira, com que sóc així, ja vaig aprofitar i dir, això ho heu de revisar, perquè això no pot ser. Això no pot ser. Mireu-vos-ho. Jo ja entenc per què hi ha això, perquè mitja filològica volia acceptar la concordança i l'altra mitja no. I llavors has de fer enginyeria lingüística per... Esclar, si dius que el verb haver-hi és inacusatiu, després no pots dir que no pot concordar, perquè tots els inacusatius no només has dit que concorden, sinó que has dit que... tret del nord-occidental, el que és normal a tot arreu és que concordin i que en els registres formals concorden. O sigui, li has donat prioritat absoluta a la concordança. O sigui, esclar, si el verb haver-hi dius que és inacusatiu però que no pot concordar, llavors sí que no lliga gens. Llavors què fan? Això que hem anat veient es comporta com els inacusatius. En determinades varietats és inacusatiu. I en les altres també ho és, el que passa és que no hi ha concordança. Igual que són, arriba trens és inacusatiu en nord-occidental, encara que no hi hagi concordança. És que és un tret dels inacusatius que la concordança sigui opcional segons les varietats, segons les llengües, segons el tipus de construcció. Per tant, és intrínsec. Però, fixeu-vos que aquí al darrere hi ha allò que vam dir el primer dia, que aquesta gramàtica és el resultat d'un gran esforç de consens, doncs segurament un dels punts en què més hores devien discutir devia ser aquest. Tenim clar quan ho revisin que aniran cap aquí? No ho sé. Jo el que els he dit és que s'ho mirin, que això no pot ser. Jo i altra gent considerem que això no pot ser. Ho deixem així i a veure què fa el món real, no? Els llibres d'estil, els mitjans de comunicació, si comencen a concordar, doncs acabaran. És una possibilitat, però... Si bueno, aguanten, no ho sé. Doncs si aguanten. Esclar, però, sí, jo crec que és... Això ho pots fer quan dius preferible. No? Ara després farem els pronoms. La I, li. Diuen, la I és preferible. A mi em sembla bé i crec que la idea que hi ha al darrere és la que dius tu. És, donem la doble opció i ja veurem cap a on es decanta l'ús formal. Aquest és un tema, jo crec, massa sensible per deixar-lo en mans de la interpretació de la gent. Jo crec que havent-hi la... O sigui, a mi el que més em costa d'entendre de qui s'hi oposa és que no hi havia normativa prèvia, que la gramàtica del 18 no deia que la... Per tant, no vas en contra de la normativa anterior, que puc entendre que hi hagi acadèmics que no vulguin anar en contra de Fabra. No només això, sinó que Fabra, a l'última gramàtica, tot i que hi ha una nota de l'Institut que diu que Fabra no l'havia acabat de revisar, que és com l'any 56, mare de Déu, es pot entendre pel moment, però Fabra ja ho deia ben clar, algun dia s'haurà d'acceptar, Fabra es mostrava partidari. O sigui, no vas en contra ni de la normativa ni de Fabra acceptant la concordança. No és un tret, no és un castellanisme, és una evolució interna de la llengua d'aquestes estructures. La llengua antiga no feia de concordança en cap dels verbs inacusatius que hem vist. I l'evolució en català i en altres llengües és tendir a fer la concordança en aquests casos. I que és un fenomen que no és interferència, que no... És una... que el castellà també la té, l'evolució, tampoc s'accepta en els usos formals la concordança, però és un fenomen, és una evolució de les llengües. No, potser diem el mateix, que deies que no hi ha normativa, però algú preguntava què diu el diccionari del verb haver-hi, ho hem mirat i diu que el verb haver-hi, de moment, diu que el verb haver-hi és transitiu. No hi ha normativa, però la normativa és que en un verb transitiu no hi pot haver la concordança, per tant, sí que hi havia una normativa. Sí, sí, jo em referia a la gramàtica, però és... No hi havia una cosa explícita, però sintàcticament s'entén
que un verb transitiu no pot concordar amb el seu component. Sí, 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 sí. En el diccionari podem considerar... La normativa és una mica... A la gramàtica no. O sigui, la gramàtica normativa no ho explicava com a estructura. És cert que sí, que si el diccionari diu que haver-hi és transitiu, indirectament et diu que no pot concordar. Però fixa que és... l'institut es decanta cap aquí, llavors aquest transitiu del diccionari també haurà de desaparèixer. Sí, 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 sí. Bé, és que el diccionari ha d'actualitzar moltes coses. Sí, sí, però... El què? El que et dic jo? No, que a mi m'és igual, ja ho hi ha. Jo el que voldria és que ho tinguéssim més clar tots plegats. A mi el que em sembla és que la interpretació que us dic no és deshonesta ni és esbiaixada, es desprèn de la gramàtica, i que és molt favorable... A veure, com tu dius, a mi m'és igual, jo ja m'ho sé, jo fa molts anys que em van dir que el verb haver-hi no concordava i no el faig concordar. Però aquí intervé allò d'en Joan Solà, pensem en les generacions que pugen i dius, home, els hem de tabalar amb això, hem de dedicar energia a això, a classe, hem de restar punts per això en un examen. Tot això és el que a mi em sembla que no val la pena, gens la pena, i que és això, que és com una actitud d'enrocar-te amb una cosa que no val la pena. Però això és tan estrany que no hagin sigut més clars. No? Perquè no tothom ho veu com ho estic dient jo. I igual que els pleonasmes els trobaven una cosa horrorosa i encara hi ha gent que els hi troba, la concordança d'haver-hi hi ha gent molt reàcia a acceptar-la. I a la secció filologia tanta gent que la cosa ha quedat d'aquesta manera així una mica ambigua. Per mi mana la lletra grossa. I per... aquesta és la interpretació. Les negretes, tu, va? Sí, sí, les negretes són meves, eh? Sí. Jo vull comentar una cosa. A veure, jo això que has dit, que no hauríem de considerar-ho un castellanisme perquè és part de l'evolució de la llengua, jo això ho he constatat una mica amb el meu fill petit, que té ara 5 anys o 6, i hem estat 2 anys a l'estranger. Tots a casa hem parlat sempre català, i ell ha estudiat anglès, el que sigui, però el castellà no l'ha parlat. Aleshores, què ha passat? Jo he vist el meu fill que, de manera natural, parlant el català, ha fet sempre liant. Sempre ha fet aquesta concordança. Aleshores, això jo pensava... I vosaltres no la fèieu? I vosaltres no la fèieu? No. La concordança. No la faig perquè m'ultracorregeixo, m'entens? Ah, vull dir que no és que la sentís... Perquè sempre he pensat, com que jo soc tarragonina i a Tarragona tenim tendència a fer-la aquesta concordança, perquè, no ho sé, i aleshores... És que, perquè és català central? És que formeu part del bloc? Soc filòloga i, per tant, sí. Això ho he corregit. I llavors jo, quan parlo amb els nens, sí que passo a parlar de cambrilany tarragoní, però sí que aquesta cosa jo me l'he corregit. Sí, sí, sí. Però llavors el meu fill, de forma natural, és molt Sí, sí, sí. No és una cosa que ens vingui del castellà. No, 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 és que no... No, no. Aprenent a parlar. És que tia de natural. Sí, sí. En Joan Rafael Ramos, que és professor de la Universitat de València i que té el capítol dedicat als vers ser i estar i també afegit haver-hi a la gramàtica del català contemporani, va fer aquest capítol perquè tenia la seva tesi doctoral era l'evolució d'aquests tres verbs en tot el territori i al llarg de la història de la llengua. I ell detecta que la concordança d'haver-hi entra en valencià i en català central al segle XIX. No és el segle XV. Però des del segle XIX tenim això en les dues varietats que fan la concordança. Que és, això és evolució, i el que estaria per veure, i algú ho estudiarà algun dia, és quan va començar la concordança en aquests altres verbs que no són el verb haver-hi. De sintaxi històrica en sabem poquet encara. Hi ha més fonètica històrica i morfologia històrica de sintaxi. En sabem menys, però algun dia algú estudiarà com aquests verbs inacusatius en la llengua antiga no concordaven i també van ser els primers que van començar a concordar i llavors el verb haver-hi, diguem, va entrar en aquesta estructura. Ens queda un detall que justament va dintre de tot el bloc de les construccions inacusatives i que avala l'argument de considerar que això és una construcció, o sigui que no hi ha verbs inacusatius, sinó que tenim un motllo, un tipus d'estructura, que és les construccions amb pronom indefinit, em sembla que en diuen ara, aquí, construccions pronominals de subjecte indefinit. La gramàtica del català contemporani en deia construccions pronominals de subjecte inespecífic,
i aquí la gramàtica normativa en diu de subjecte indefinit, que són es ven pisos, o es venen pisos. Aquestes estructures, l'exemple que us he posat, ja ho indica, són tipus quart, són construccions inacusatives. Se'n venen, pronominalitza, en la major part de varietats, menys en nord-occidental, hi ha concordances, venen pisos. Es venen els pisos, se'ls venen, no pot ser. Hauria ja de ser se'ls ven, seria una altra cosa. Per tant, aquesta construcció també forma part de les construccions inacusatives. Tot i que, a veure, no l'inclouen dintre de l'apartat dedicat a les construccions inacusatives. Jo vaig anar a buscar què en deien, perquè jo sabia que aquesta construcció té el mateix comportament, i em vaig trobar això d'aquí. En els parlars nord-occidentals, els que sabem que no fan la concordança mai en les construccions inacusatives, aquestes construccions pronominals de subjecte indefinit amb verb transitiu, si no és transitiu ja no es planteja, es parla de política, ja no hi ha opció a concordança, ha de ser que sigui sintagma nominal, no fan concordar el verb, en els nord-occidentals no fan concordar el verb amb el sintagma nominal, de manera que aquest no és tractat com un subjecte gramatical, sinó com el complement directe, que és això que dèiem ara, que el verb haver-hi surt com a transitiu al diccionari. Ara ja no es necessita tantes modistes, d'obrer sense feina cada dia se'n veu més, ara ja es pot obrir les finestres. I fixeu-vos com en aquesta construcció les finestres és determinat, però no hi ha concordança en nord-occidental, allò que us deia abans. Es considera, i aquí jo penso que la gramàtica podria no haver sigut tan, no sé quin adjectiu posar-hi, mesquina. Es considera acceptable aquesta manca de concordança en la comunicació vinculada a l'àmbit nord-occidental. Dius, home, és un tret en recessió. Els parlants més joves cada vegada el fan menys. Passa desapercebut. Fins que no has estudiat què és una construcció inacusativa, no t'adones que un nord-occidental diu es ven pisos. Ho sents a la tele o a la ràdio, ho llegeixes al diari, i és que no te n'adones. I en canvi, la gramàtica considera que un nord-occidental, quan surt del seu àmbit estricte, ha de fer la concordança. Jo penso que haurien hagut de deixar lliure la concordança aquí, igual que penso que l'haurien d'haver deixat lliure amb el verb haver-hi. Ho han deixat vinculat a l'àmbit nord-occidental. I em sap greu que no hi hagi l'Alba, perquè ella ens podria haver dit també la seva opinió com a parlant del nord-occidental. Hi ha alumnes que la fan, que no la fan. Deu ser en contextos concrets. A veure, això jo no... Jo diria que la gramàtica no ho explica, o jo no ho he acabat de veure. Hi ha uns casos en què tots no fem la concordança. Quins casos en què hi pot haver ambigüitat amb les reflexiu o simètric? Ara a les presons ja no es tortura els detinguts. Tendim a dir ja no es torturen, o podem dir ja no es torturen, però també podem dir ja no es tortura els detinguts. S'ha elegit els representants, no s'han elegit els representants. I això o no ho he vist o no hi surt, no ho sé, a la gramàtica. Però sí que hi ha un criteri que és quan, com a parlants, intuïtivament, això que deies del teu fill, intuïtivament, percebem que les es podria interpretar com a reflexiu o recíproc, immediatament deixem de fer la concordança als parlants de totes les varietats que fem sempre la concordança, per esquivar la interpretació ambigua. I no sé si va per aquí el que fan els teus alumnes. Deu ser aquests casos, o pot ser que siguin aquests casos. Si no ho trobeu a la gramàtica normativa, la gramàtica del català contemporani, el capítol sobre passives de l'Anna Bartra sí que en parla d'aquests casos. I està bastant ben explicat. Però haurem de mirar, ja ho buscaré també. Sí que això, hi ha casos en què qualsevol parlant de qualsevol varietat no faria la concordança per esquivar l'ambigüitat. Per tant, a veure, ara faltarà veure... Ahir vam tenir una taula rodona a la universitat i va venir l'Isidor Marí, també hi havia el Jordi Ginebra i la Mar Garbàs, Jordi Ginebra de Tarragona, la Mar Garbàs de Catalunya Ràdio,
I l'Isidor va dir que no només està prevista la gramàtica essencial que ja sabíem, sinó que està prevista una gramàtica bàsica, encara més reduïda. Llavors aquí, en casos com aquest de la concordança de Veri, es tracta de veure com ho recolliran. Jo penso que hauran de ser més explícits, que no sé com s'ho faran. L'essencial és en línia, és no ben bé com l'Optimot, diguem, però és una base de dades, i per tant es faran consultes en línia. Jo vaig entendre que la bàsica seria en paper, que no seria en línia. I se suposa això, que seria com graus d'anar-la fent cada cop més senzilla, reduïda. La previsió per l'essencial, deien, finals d'aquest any, començament de l'any que ve. I la bàsica no va dir previsió. Suposo que no sé si s'hi han posat amb la bàsica, però l'essencial sí que la tenien avançada. Bé, ja veurem d'aquí uns mesos com evoluciona això. Esclar, jo us recomanaria que no feu suspendre ningú per una concordança de Veri, però esclar, jo penso que això abans ja no ho fèiem, fer suspendre ningú per una concordança de Veri, no ho sé. I suspenien per culpa d'això.